Número 1 d'aquesta temporada de Matins en xarxa, un programa que agrupa 17 emissores municipals, 17 emissores locals, compartint alguns dels seus millors continguts, compartint alguns dels convidats i oferint a la resta del territori el millor de cada casa. Avui, una edició, com dèiem, que inaugura aquest exercici, aquesta unió d'aquestes 17 emissores i que us acompanyarà, com dèiem, de dilluns a divendres fins al final d'aquesta temporada, aquí, a Matins en xarxa. I els dilluns a aquesta hora ens centrarem a parlar de genis de Catalunya, persones que han transcendit més enllà de la seva figura i que s'han convertit en personatges. I serà, i ho farem, amb l'escriptor Genís Cinca, qui un cop per setmana ens farà un retrat d'un d'aquests genis. Genís, molt bon dia. Molt bon dia, felicitats, Per la part que em toca, no? I tant. Per aquest nou programa, com dèiem, Sí. és una responsabilitat compartida. Per tant, amb 17 emissores, vaja, vull dir que queda molt destriada la cosa. Sí. En tot cas, pel que tu correspon, una secció que farem els dilluns, Exacte. en què et repassaràs alguna persona, de vegades més coneguda, de vegades menys coneguda, però que ha estat allò d'una genialitat absoluta. Personalitats que han fet coses interessants per Catalunya, que han fet avançar el país i sobretot han aportat algun aspecte en el seu ofici que ha ajudat a millorar-lo o bé a exalçar-lo o, en tot cas, a donar una originalitat i creativitat en la tasca que desenvolupen. Parlem de contenidor i continent, ara expliquem quin és el geni escollit per avui, però parlem també del retratista, del Genís Cinca, que és escriptor manresà, guanyador del Premi Josep Pla d'aquest any per l'obra Una família exemplar. I per què l'hem triat a ell per fer aquesta secció? Perquè, de fet, des de fa molts anys investiga biografies, ja que creu que és una bona manera d'això, d'explicar la història dels personatges, explicar com fan la vida que fan, com acaba desenvolupant també en la seva història. I avui, dèiem, comencem amb un somriure, amb el lector, humorista Joan Capri, monologuista barceloní, que va transformar l'escena teatral, radiofònica, televisiva, també, en els seus, no sé si dir-ne inicis, però vaja. Podríem dir que fins i tot va inventar els monòlegs. O sigui, quan això dels monòlegs no es portava, Joan Capri va començar a fer-se molt, molt popular amb els monòlegs. Allò que fa aquest home sol aquí explicant la seva vida. Sol aquí explicant la seva vida. I un aspecte d'aquest, el de monologuista, que el va convertir en rei absolut de l'escena catalana. Fixa't, inventar-se això també, evidentment no s'ho va inventar, però ho va explotar d'una manera molt ben explotada, perquè era justament el personatge ideal per assumir aquest ofici de monologuista, no? Clar que en tot cas parles amb algú. Saps el que és un monologuista? Tothom ho té claríssim. Sí. En aquella època potser no estava tan clar. Allò què diu que fa aquest home? Exacte. A més, si vols comencem amb el personatge des de zero, perquè hi ha aspectes en la biografia del Joan Capri que de fet l'apuntaven ja cap a aquest destí. Sí? Ja se li veia venir de petit? Jo crec que sí. Primer de tot perquè al ser de Barcelona, del barri gòtic, i haver-hi viscut sempre, fins i tot haver-hi mort, ja et dona idea d'un personatge que neix, viu i acaba la seva carrera al mateix lloc que el va veure néixer. I això em sembla interessant perquè... O sigui, no es va moure d'allà? No es va moure d'allà. Això passa poques vegades, però jo crec que a l'hora de convertir-se en personatge, fins i tot en caricatura del seu propi personatge, això en la vida de Joan Capri l'ajuda a ser el retrat ideal del català mig, perquè va acabar-se convertint en això, i ell va acabar interpretant aquest català mig tan usual que el veiem cada dia a les voreres de les ciutats, però que jo crec que la figura del Capri, ves tal com va acabar sent físicament, és el retrat absolut d'aquest personatge, no? O sigui, que se n'enfumia del català mig i alhora el representava ell mateix. Exactament. I sobretot va saber digerir bé aquest personatge i ja et dic, saber-lo exprimir i esbombar-lo d'una manera tan ideal i tan curiosa. A més, cal dir que en Capri, com ell deia, no servia per fer res més. O sigui, era un noi de barri típic, perquè no sabien on col·locar-lo una mica. Era un mal estudiant, no acabava de trobar... Acaba sent una mica com el que diuen els seus monòlegs. No acabava de trobar una feina fixa que l'ajudés. Era un noi que no... Ell mateix ho deia, vaig començar a dedicar al teatre d'aficionats al començament, imagina't,
I no... perquè jo no sabia per fer res més. Això és així, no? El que passa és que el més interessant és veure com en Capri, tot això quan t'està passant, quan t'adones que, ostres, no serveixo per res més que fer això, has de fer alguna cosa. Va fer un seguit de feines molt curioses, com per exemple vendre mongetes. Va vendre mongetes, això ell ho explicava amb molta sorna, evidentment. Va fer de noi dels encàrrecs en un diari. Va fer tot aquell seguit de feines que jo imagino que el portaven cap a aquest destí natural de dedicar-se al teatre. No? I que porta això que no saps si quan ho diuen els monòlegs s'ho està inventant perquè li va bé el personatge o realment és ell que ho ha fet. I una cosa més interessant encara, que és que feia riure. Tenia molta gràcia. Jo crec que el personatge se n'adona, el que comença a fer d'actor, d'actriu, tot això s'adona que té una certa gràcia a l'hora d'explicar els fets quotidians de la vida, i el Joan Capri amb això era més que evident. Tenia molta gràcia, molta. Tant que comença amb una obra, triomfant amb una obra que és en Camarada Cupido, una obra d'en Xavier Regàs, a principi de la dècada dels 50, i en aquest moment, just en aquest moment, quan s'acaba de representar aquesta obra, en aquelles setmanes, a en Capri se li acut la idea de començar-se a especialitzar en els monòlegs. Alguns d'aquests conegudíssims. Com aquest mateix. I ara fa somriure encara aquest monòleg. Funciona? Sí. Bé, tu, abans ho parlàvem fora d'antena. N'hi ha que te'ls escoltes ara i podrien passar per actuals. Això de l'arròs amb formigues és sensacional. De fet, no es tracta de fer res més que explicar la vida quotidiana del que t'ha passat el diumenge quan t'anaves a matar amb la família a fer un arròs, que t'ha omplert de formigues, no? Diu, busquem l'únic pi que quedava lliure. Esclar. I això ho fa també molts dels monòlegs, que parla de coses que en principi tant de fer il·lusió, tant de venir de gust, les fas i veus que no. Exacte. És aquella frustració, sí, la frustració quotidiana constant. Això el Capri ho fa molt. Hi ha un monòleg que se'n va al futbol i és un desastre perquè comença a dir però què cony estic fent aquí al futbol? Si hi ha tanta gent, no veig el partit, és un desastre. Però s'hi ha d'anar, s'hi ha d'anar perquè s'hi ha d'anar, no? Aleshores, ell se n'adona, jo crec que amb una visió professional molt aguda per part d'en Capri, ell s'adona que això dels monòlegs funciona i els comença a enregistrar en disc. Aquesta tasca divulgativa és molt interessant perquè n'arriba a editar una quantitat impressionant. El podcast de l'època. El podcast de l'època, que devia penjar, doncs ho trobava així. Quan t'imagines que no hi havia podcast, no entens com era la vida, però realment enregistra el nàufrag, el casament és un monòleg sensacional, el desmemoriat, el maniàtic, que això el retratava molt amb ell, era un personatge que tenia les seves coses, en Capri. Vivendes protegides, etc. Ell aprofita per fer una mica força de crítica social i a la vegada que personal, barcelonina, digue-li com vulguis, de la societat que li tocava viure. I jo crec que aquest aspecte l'hem tractat poc els periodistes i potser és el més interessant. En conjunt aquests monòlegs esdevenen una crítica social i un retrat de l'època. Jo crec que això és important en tant que li va tocar de viure una època tardofranquista, que es diu, en què les informacions eren molt escasses i en què els diaris parlaven del que es volia que es parlés. I potser a través d'aquí... Bé, a través de personatges com en Joan Capri hi havia una font d'informació real del que el català mig vivia i patia. I a mi això, aquest aspecte, és potser el que intel·lectualment em té el cor robat d'un personatge com Capri. Podem saber-ne més o menys coses, però el que sí és cert és que realment és un retrat de l'època. I un personatge que certament viu, a més, les millors hores de la seva carrera al Teatre Romea. A part dels monòlegs, va fer una quantitat d'obres de teatre Finalment sí, Finalment se'n va sortir. Sí. Ara estem parlant molt d'aquest aspecte monologuista perquè ens fa molta gràcia i és el que va fer molt popular, però realment hi ha una obra teatral a darrere molt interessant. L'amic del ministre, el de l'any 72, quan vagi de gust, senyor comissari, i
sobretot el Don Juan Tenorio, que als anys 76 el fa esclatar com a estrella de l'escena catalana, coprotagonitzat amb la gran Mari Sampere. T'he de dir, m'ho has de deixar que t'ho digui, que la Mari Sampere aquest any celebraria 100 anys de vida, pobreta. Va néixer fa 100 anys. Va néixer el 2 de setembre del 1913 i va ser la gran partner del Joan Capri en aquesta obra mítica que recentment un altre alumne destacat, avantatjadíssim de Joan Capri, en Joan Pera, ara ha fet una mena de remake molt interessant. Amb la Lloll Bertran, que feia el paper de Mari Sampere. Exactament. Sigui com sigui, i si vols escoltem un altre trosset de monòleg, sigui com sigui, en Capri ha sigut potser el que es va avançar gent, i així ho reconeixen, com el Buenafuente, el Fuentes, gent que després ha fet molt monòleg, allò que diríem el Club de la Comèdia català, perquè, escolta'm, la meitat dels que han fet monòleg després són catalans. Però en aquella època n'hi havia res. No, això res, sí, el Capri era dels poquets. I dels personatges coneguts de Joan Capri, si n'haguéssim d'escollir un, crec que coincidiríem tots que és el doctor Caparrós. I aquest espai és el que dèiem, la televisió, que probablement li va acabar de donar ja l'empenta definitiva. El doctor Caparrós. És que, esclar, a més això, nosaltres que som més joves, jo crec que la televisió, que és un mitjà inesperat per en Capri, perquè tot això que estem escoltant és dels anys 80, quan ell, en principi, havia mig deixat l'ofici i torna amb molta força amb el doctor Caparrós. Això fa que molta gent com nosaltres hàgim recollit aquell testimoni del gran monologuista i el puguem explicar ara mateix perquè ens sona i l'hem viscut, no? Clar, aquelles mítiques escenes del doctor Caparrós, com explicàvem, eren realment sensacionals. Cal dir que hi va ajudar molt la coprotagonista, també interpretada per l'actriu, la senyora Caparrós, que era la Maria Matilde Almendros, mítica també de l'escena catalana, aquella cara, que ajudava tantíssim el Joan Capri a interpretar el personatge. Per fer el contrapès necessari. Exacte. Juntament amb el Joan Pera, que també, que tot just iniciava la seva carrera d'actor amb aquesta sèrie. Però el paper de l'ajudant era? Era l'ajudant. Era l'ajudant, que jo no sé, jo crec que feia més gràcia. Esclar, tots s'acabaven caprinitzant. O sigui, jo imagino que treballava en Joan Capri, devia mimetitzar molt, i el Joan Pera, evidentment, té molt de Joan Capri. Encara que ara no ens en recordem, no? O no sigui necessari dir-ho, però realment en Pere veu directament d'aquella font d'inspiració. De fet, deies que alguns no l'havíem pogut veure en directe, com si diguéssim, però hem pogut recuperar els vídeos a través de les plataformes d'internet on els hem pogut recuperar. Si feu l'exercici de mirar un monòleg del Capri i un monòleg del Joan Pera, veurem que hi ha alguns gestos, algunes maneres de dir. Fins i tot el Joan Pera va fer un espectacle amb alguns dels seus monòlegs ara deu fer un any i mig, 2 anys. Certament. Fixa't, sempre que farem personatges d'aquest tipus, genis de Catalunya, ens fixarem en gent com en Joan Capri que han creat escola. Això és bàsic per entendre la transcendència d'aquesta gent. Referents. Per què? Perquè després de la manera de fer teatre d'en Joan Capri, l'afectació que ha tingut en tantíssims alumnes, que sense voler-ho ser se n'han convertit, ha sigut definitiu. Qualsevol que vulgui fer monòlegs s'haurà de fixar amb els que ja han fet monòlegs, no? I aleshores la influència d'en Capri és grandiosa. És grandiosa i molt encertada, a més a més. Com anem de temps? Per tant, li fan cas, no? El que necessitis. Sí. Un minutet més el tenim encara. Ho dic perquè amb la sèrie que es va fer a TV3 amb l'Aigua al coll, en Joan Capri va fer un salt definitiu. T'has fixat que amb el trosset que hem escoltat del doctor Caparrós, ell es preocupava molt en aquesta manera de retratar el català mig, de dir algunes frases en castellà. Sí. Això és molt característic de l'època. I després, d'alguns humoristes que després han heretat això i també juguen amb aquest punt d'humor. Jo crec que giren el trauma del franquisme.
fixa't en el que et diré perquè m'ho acabo d'inventar, val? Però és interessant veure com molts catalanoparlants que s'havien d'expressar en castellà acaben girant la truita i utilitzant aquell petit trauma de no poder parlar en català, fer servir el castellà de manera molt cunyona, de manera molt... el sueña tortillas, que deia el Josep Pla, no? Ostres, per tant, a mi em sembla ja una culminació professional poder-se enriure del mort i de Guilbella. I això el Capri ho feia molt bé. I és clar, ningú el podia jutjar, perquè estava fent broma. Per tant, era la manera d'engaltar aquesta crítica social tan severa cap a aquest tardofranquisme que li va tocar viure i patir, i per tant trobo que era potser l'única forma d'això, de fer una crítica realment profunda quan ningú la feia. I parlant de temes que a priori no sembla que... No, inofensius. Exacte. Futbol, la paella el diumenge amb la família i tot això. No? Què dius, home, això crítica no ho sembla. No, ja està. Doncs per allà anava traient. Exacte, això és molt important. Entremig, clar, anava engaltant aquesta crítica. Doncs avui el Joan Capri ha estat el primer geni de Catalunya als genis, que repassarem amb el Geni 5 que avui hem fet aquest primer, dilluns vinent, el següent. En farem un altre. Que vagi molt bé. Gràcies. Adéu. Adéu. Bé. Estan punxades les dues? Estan les dues per telèfon? Una trucada. Potser és.